Hola a tots i a totes, avui us porto un vlog molt especial perquè marxem de viatge amb la Marina. Aquest serà el quart viatge que fem juntes i fa moltíssima il·lusió perquè no sabem encara on anirem. Demà ho descobrirem juntes, així que us deixo amb el següent clip, que és nosaltres descobrint on anem d'Europa aquest cap de setmana. A veure, què passarà ara, Marina? Portem tot el matí, tot el dia esperant-nos realment en aquest moment perquè el correu ens ha arribat a les 7 del matí, però ara descobrirem a on anirem de cap de setmana. Nosaltres pensem que serà Lió o Milà. Milà. O sigui, algú molt a prop perquè són 2 dies. Hi ha gent que ha comentat, a part de tu, que tu vas anar a Lyon amb això, que també m'han dit, em va tocar Lyon. Vale. És que n'hi ha dos, no sé com fer-ho, perquè potser ja veiem una cosa. Listo? Empieza tu, bueno. Vale. Vale, tu has posat els ulls en blanc per no veure? Sí. Vale. 3, 2, 1... Nantes! Bueno, està guai! És millor que l'altre, perquè tu ja havies anat, jo mai he anat. Jo tampoc. Ara a quina hora? Ara ja veurem. A les 5 del matí, eh? 7:20, ni tan mal. Bien. O sigui, i l'altre està bé, perquè no Dia, tornes a sentir. superbé. Super, vale. Sortim 7:20, arribem 8:55, sí que ja és l'altre. Super, no? De Barcelona. Però no hi ha Una tant. hora. És perquè compten com quan Ah, serà vale. l'aire, Vale. serà com menor, que jo crec. Jo no m'esperava Nantes per res. Jo tampoc no... A O sigui, veure, sí que però és volíem veritat dir. que dins de... O sigui, França, Sí. doncs potser... I on està? Això està també és interessant de saber. Ah, clar, mira on està, és que jo no l'ubicava, Clar, per això triguem una mica més, mira on està. Tia, què dius? O sigui, està Què, tia, que jo m'he confós amb aquí. Manissa. Jo també. O Jo sigui, està... a Manissa, tia. París està una mica més amunt. Nantes, què Clar, està dius? guai. M'encanta que les 11 ens hem passat que era Nissa. Sí, mira que mono. Ai, Et que posen un mono. PDF i t'expliquen coses, saps? Ai, tia, quina il·lusió. Nos vamos, Oh, yeah. Veus, mai he vist anat a Nantes, realment. tampoc. Si és la meva manera d'anar-hi. Doncs ja està. Com mola. Ens anem a Nantes. Ens veiem allà. Ara ja de cop, pum! Que bona. N'hem parlat, després Ja, després expliquen. Ja estem a Nantes. De moment hi ha boira, esperem que marxi. Molta boira. Però per aterrar sí que està heavy. Bueno, és que a l'avió tela unes turbulències que flipes. Però bueno, no passa res. Estem vives, que és el més És el més important, hem arribat. Anirem al centre. El més important és esmorzar. Així que tot el ens és igual. Tremenda pinta. A veure, dona'ns la teva opinió del pen o xocolà. Quina nota li poses? 9 de 10. Jolín! Anem a provar el pen o xocolà. Està molt bo, M'agrada molt. Jo li poso un 9,5 de 10 o un 10. M'ha superat, Mira que has dit, sóc exigent. M'agrada molt. Hi ha una cua, bueno, ara és que, clar, no Hi ha- vam gravar la gent, no potser és podem una mica mirar. violent. Sí. Però hi ha molta cua, no hem arribat en bon moment. I a sobre que no és la típica cafeteria que et claven 6, 20. O sigui, superbé. Ja dic, jo pensava que seria més car. I a més hi ha unes cores molt bones, així que amb ganes de... Ara m'agradaria provar una altra cosa. Ja, és que molaria com pastells de tot. Hola, room tour! Aquí tenim el nostre llit. I després aquí tenim el lavabo. I aquí tenim una mini cuina que no sabem si la farem servir, però sempre va bé. Anem a descobrir la ciutat. Oh, que dona la vida un raig de sol, no podem ser més mediterranis. A Finlàndia no ens trobaran ja tot això. Jo surt un raig de sol i ja estic feliç. Jo igual. La boira que ja ens ha matat, ha estat una mica... Bueno, és que no m'ho esperava per res. Ara ja es veu, saps? La ciutat... Ara jo ja veig al final del túnel, la llum, Ara tot es veu d'un altre color. i tal. Bueno, és que no es veia res directament. Hola, Coqui.
sembla, Marina? Aquest xató. Les vistes són boniques. Sí, però més bonic ets tu, així que... Ja sabia francès, noies. Que es noti el Que francès. que vaig fer crec que 2 anys, però Sí. no me'n recordo ni de la meitat, podem dir. Bueno, Saps? Com esteu? hola. Com esteu? Bueno, hem Com d'explicar una sensuals i mica no- perquè això s'ha quedat molt... Quan hem parlat. És que he gravat només el dinar, em sembla, i ja no Ah. se supone nada más, saps? Bueno, hem anat a veure un pont Sí. amb una espècie d'illa Hem recordat els nostres momentos mágicos de 2017 mirant Sí. vídeos i coses. de l'Instagram. I llavors hem agafat un tram que està superbé, la sí. veritat, i a més el A transport més, públic és gratis. Sí, al cap de setmana. Com a bones catalanes, això Bueno, és molt evidentment. important. I llavors hem descansat una mica a l'hotel perquè ens hem aixecat molt d'hora i hem dormit Sí, molt ens hem poc aixecat avui. a les 4, jo a les 4:45, eh? Sí, sí, igual. I havia anat a dormir tardíssim, vull dir, fatal. Fatal, hem dormit molt poc Fatal. avui. I ara ja estem anant a donar una altra volta, que ara ja s'enira el Sí. sol. Soparem alguna cosa. Hem menjat superbé. Sí, unes crep... Bueno, no eren crep, galets. Era es galet, diu. que Però la semblant. massa és diferent, ja estava. Boníssim, Superbona. la veritat. A la tarda, passejant per la ciutat, vam descobrir un bar on es podia jugar a jocs de taula. La veritat que va ser molt divertit i després vam anar directament a sopar. Com a bones catalanes, una mica d'embotit. Amb patatetes? Un mix, saps? Ens agrada. Però entrava junts, és com una combinació de les patates. Està bé. Bueno, ja estem a l'habitació. Amb pintes d'allà esgotades. esgotades. Esgotadíssimes. Però bueno, hem aprofitat Hem- bé el primer dia, sí, realment. Bueno, molt primer i penúltim, perquè clar, o sigui, són 2 dies. Però bueno, està Ràpid. guai, perquè la ciutat està recollideta. Sí, la veritat és que ens està sorprenent un munt. Molt guai. I hem anat a I sopar. bueno, hem anat a sopar i com a bones catalanes ens ha Hem sobrat. demanat- Bueno, sí. sí, hem demanat el menjar Bastant. molt bo. O sigui, era com una taula d'embuts. Bueno, ja ho heu vist, crec. Sí. I llavors ens ha sobrat això i hem dit, no, ho deixarem allà. saps? no deixarem el nostre fuet i el nostre pernil allà. Així que tenim això per esmorzar, ens demanarem algun panecito bo o alguna cosa. I ja ho tindrem. Super! Així que a descansar. Yes, bona nit! Bona nit. Bon dia! Bon dia. Bueno, ja hem esmorzat, Sí, que realment. insertarem una foto. Estava boníssim, ens Molt ha complet. costat 7,90. 7 cadascuna. Hi havia 2 begudes, hi havia Sí. pa, hi havia melmelada, hi havia dolç, sí, era com Sí, és que... molt... I a més hem utilitzat les sobres d'ahir, que hem menjat fuet i pernil salat, que Rica, està molt bo. Anem a agafar el tram, que els caps de setmana és gratis, i després agafarem I un per creuar ferri. un tros. Preparades per anar amb vaixell, bueno, ferri. Ara estem en un vaixell. Elles. Les cases típiques de colors. A punt d'anar amb el nostre navibus. Nervis. Nervits. Que bonic. Oli! Estem en busca de l'elefant. Sí, que és un típic d'aquí. Sí, que és com una màquina, que s'ha fet amb parts de màquina. I Així hem vingut molt gran. a l'illa de Nantes i no el trobem. No, hem vist una cosa que també és mítica, però Però no l'animal a vegades el veus i a vegades no. Mai se sap. Llavors, bueno, Així que, bueno, aviam, estem buscant. aviam si el trobem. Com que Marina l'hem trobat. Gràcies a la Marina, perquè jo ja ho donava per perdut. Yeah. Mira que es mou.
allotjar a les 4:49. Hello! Estem a l'aeroport. Ja marxem. S'acaba aquesta aventura. pintes, que I, vaja. bueno, estem molt cansades, però ha valgut molt Perquè hem la pena. caminat molt, Sí. Ho hem mirat i molt. Molt. O sigui, 21 quilòmetres el primer dia i crec que avui uns 19 o així. Ens hem fet un fart de camí. I res, Ara ja- hem comprat unes cosetes, he comprat unes galetes Lu, que són les més cares que he comprat en tota la meva vida. Perquè és caríssim, És evidentment. caríssim. I... Bueno, com a tots els aeroports, Sí, també. bàsicament. I ara l'aeroport? esperar... Ja no queda tant realment. No, i demà jo a treballar. Ànims. Jo tinc sort i no. 8 hores demà, així que a tope. Ja marxem. Sí, s'acaba l'aventura. Estem tristes. Sí. Però bueno, ha sigut guai, que és important. Això és el Hem més aprofitat els 2 dies molt i ara cap a caseta. Sí. Ai, ens ha tocat juntes, que és més guai.